Benvinguts a Dia Baleàrics, en què, com sempre, estudiem la idiosincràsia del poble baleàric. Avui veurem que els baleàrics mai diuen que no. Sempre cerquen alternatives per evitar dir un no de manera contundent i rotunda. Vegem-ne un exemple. Mem, no me vas dir que cercaves una trutja? Ja te diré coses. Fixeu-vos que depassa la resposta sense concretar. I, de fet, el primer tampoc no ha fet cap pregunta directa. Mem, no me vas dir que cercaves una trutja? Ja te diré coses. Una variant de negació indirecta també podria ser... Mem, no me vas dir que cercaves una trutja? Si un cas ja en tornarem a parlar. Mem, Fixeu-vos-hi, la resposta no pot ser més indirecta, perquè combina si un cas i ja en tornarem a parlar. Si traduïm el que diuen pel que realment volen dir, la conversa seria la següent. vols una trutja? No. Si el primer interlocutor percep la negativa i hi continua insistint, es produeix aquesta situació. T'ho dic, perquè jo tenc una trutja banal, si t'interessa. Bé, si un cas ja faré de bona-te. Quan en realitat el que diuen és... Tu, m'has de comprar la trutja. No m'interessa ni la teva trutja, ni tu. Si el que ha començat la conversa continua insistint-hi, el segon interlocutor es veu obligat a posar mà a l'arma secreta dels baleàrics per sortir d'aquestes situacions amb un no definitiu i irrefutable. Però, mem, tu no me vas dir que volies una trutja. Sí, però n'he de parlar amb la meva dona. Ja ho veus, a les societats matriarcals no es pot donar un tracte per tancat fins que no s'ha parlat amb la meva dona. Què és allò darrere aquella mata? I fins aquí el nostre programa d'avui. La meva trutja! Tu ves, Ja, hermanes.